Som a Caldes de Montbui, estem a la quarta fira del Vallès de producte de proximitat. Tenim molta demanda per part dels nostres clients, perquè és una cosa que te la demanen moltíssim i a més hi ha una qualitat que el client te l'agraeix. Participar a la Fira de Proximitat de Caprabo ens dona una oportunitat per deixar tastar els productes, perquè moltes vegades la gent necessita provar per comprar. Llavors és una manera que la gent s'atreveixi a provar-ho. I al Caprabo intentem que el client estigui content i a la vegada donar-li marques de proximitat i d'aquí de Catalunya. Som d'aquí del poble, de tota la vida, ja portem aquí 318 anys i molta gent ja ens coneix, però altra gent que ve de fora ens demana i és una bona manera de fer conèixer el producte. Ens dediquem a fer embotit tradicional, com havíem fet tres generacions anteriors, i sempre s'ha fet en producte fresc, amb carn fresca, acabat de produir. Caprabo hi creiem molt perquè és un supermercat que ajuda molt als productes de proximitat, al producte català. Són 18 marques més 128 productes. Jo crec que és una varietat impressionant. Avui estic amb magdalenes, aquí al costat de Caldes, i de vins boníssims. Un vi dolç amb una magdalena entra molt bé. Tots els productes de la fira que estem aquí, els petits productors, pots trobar dintre de Caprabo i a més amb un descompte del 10%. M'han donat a l'entrada un descompte d'aquests, de productes d'aquí, que quan he anat a pagar m'han fet un descompte d'un 10% per comprar productes d'aquí, de proximitat. Moltes coses, molts productes molt bons, que potser els havíem vist dintre però no els havíem provat mai i llavors és una bona iniciativa per tastar nous productes. He provat uns gotets de pera amb caramelitzada, unes magdalenes, que havíem provat les normals, però les de xocolata, i els meus fills van encantats. La relació amb Caprabo és molt bona, a més és l'únic gran superfície que nosaltres treballem. Ha apostat molt fort per als productes de la terra, de proximitat, i a nosaltres ens ha ajudat bastant. Si saps que vens aquí a Caprabo, doncs trobaràs unes referències i unes qualitats que poder al reste de llocs no ho trobes. El producte ells noten que funciona i per tant anem augmentant cada vegada més amb més botigues de Caprabo. Estem tots contents, perquè venem més.